L'hora de la gent gran. Què tal? Radioients, televidents, un altre divendres aquí. Avui porto dos personatges que avui dia, per desgràcia, no és massa habitual. Una família com la que jo presentaré avui. Dic no és massa habitual perquè veureu ara, breument, explicaré la situació de la Paquita Llop, aquí present, lògicament, i Andrés Santarén, que és el seu espòs. Porteu quants anys casats? 53. 53 anys casats, aguantant-se uns als altres i després per les explicacions que diuen i pel tarannà us en donareu compte que ho van encertar totalment des de que es van conèixer. Va ser l'amor de la seva vida per part dels dos. A més, penseu una cosa, un va néixer, ella, la Paquita, va néixer fa 78 anys, encara que no ho sembla, vull dir, ho dic perquè tinc que dir la veritat a la ràdio, però sembla que en tingui 60 o 55. A Pinell de Braià, a la província de Tarragona. I ell, a Fuenteovejuna, província de Còrdova, fa 82 anys. I Andrés, ja sé que m'estàs mirant una mica malament, tampoc sembla que tinguis 82 anys. Vale. Perquè és una persona que ha estat fent exercici tota la vida. Al principi treballant i ara quan està jubilat, doncs, ballant. A més, penseu, porten a Calella ja fa 42 anys. A més, Calella m'han confessat que els hi encanta viure a Calella perquè estan, a part de ser molt coneguts, tenen moltes amistats i tenen moltes activitats desenvolupades a Calella. No ho diríeu, però estan casats. Avui dia és estrany perquè tens que preguntar casat per ella o com, No, estan casats per la Iglésia. Tenen 2 filles i un fill. La Sònia, de 52 anys, la Núria, de 50, i l'Andreu, de 41. I cada un aporta dels seus fills 2 nets. Per part de la Sònia, l'Helena, de 19, la Martina, de 17, per part de la Núria, la Laura, de 18, la Clàudia, de 14, i per part de l'Andreu, la Marc, 5 anys, i l'Ada, que és l'última, 9 mesos, que són els responsables amb ella tots els matins de la setmana. Vull dir, però això ho heu fet amb tots els fills, no? La responsabilitat, sí. Perquè com que els fills treballen, vosaltres us en heu cuidat. Vull dir, els nets és que us tenen que estimar a la força i us diuen, es veu que iayitos, no? Sí, ens diuen iayitos, sí. Sí, que us feu estimar i ells us estimen moltes vegades. Sí. Us demanen consells als fills i als nets? Sí. Quan tenen que prendre una decisió? Sí. Us ho demanen, sí. Perquè teniu l'experiència suficient per donar-los bons exemples, no? Sí. I què els hi dieu, en aquest cas? Pues que facin la seva vida sempre i que manen per ells mateixos, que no es deixen manar per ningú, que tinguin una bona visió de tots els treballs, de tota la feina, d'estimació per tots els germans, i això els hi diem. I el iayito, què els hi diu el iayito? Siempre me piden que les enseñe bailes de línea, que le agrada molt. Y lo aprenden rápido, sobre todo las lo aprenden rápido. Se pone a bailar allí conmigo en el comedor y se lo pasan en grande. Pero Andrés, es curioso porque tu no has sido bailador toda la vida, no? O sigui, no. Abans el que feies era treballar, no? Però desde que et ve la febre del ball amb línia? Siempre nos ha gustado el baile, pero el baile de salón, cuando teníamos algo libre íbamos a bailar. Pero cuando nos jubilamos, pues empezamos a hacer baile en línea y lo pasamos tan bien que, mira, ahora hago de profesor hace 6 o 7 años. No, però és que, a més, vull dir, té molta complexitat el ball en línia, no? Perquè no tots els balls tens que fer-ho amb el mateix model, no? No hi ha els mateixos passos, no? No. O sigui que m'han dit també les males llengües que ets un estudiós del ball en línia, no? Bueno, normalmente yo cojo las canciones por YouTube, pero después las coreografías, el 90% me las hago yo, a mi manera. Porque para la gent gran
es difícil hacer los bailes que hace la juventud con tantas vueltas y yo me los invento a mi manera. I surt molt bé, no? Sí. No, sí. A més, vull dir, com a professor de ball en línia dintre de l'esplai és dels que té més assistència, no? Sí, Perquè estan sobre sí. 50 o 60 persones al mercat, no? Sí, a bailar vienen entre 60 y 80, pero apuntados hay 130 o 135. Per què el ball en línia uneix les persones, Paquita? Sí, Vull dir, sí. sobretot de cara als matrimonis ho aconselleu, encara que es balli per separat, no? Ets molt lliure de ballar en línia, perquè tu, hi ha un grup, i et poses a ballar, no necessites a ningú. Necessites de dir ballarem o no ballarem, et poses a ballar, és molt lliure, molt. Però això diuen també que després amb el Covid, vull dir, va ser una excusa també que guardant les distàncies es podia ballar. Van prohibir els balls de saló, no? Perquè hi havia ballaves massa a prop de la parella, no? Però en el cas aquest, el ball en línia, vull dir, el que dius tu, és lliure, és separat però al mateix temps agrupat, no? Sí, sí, sí. Sí. Bueno, el ball, el Covid, que teníem tot això, pues nosaltres aquí a Calella va ser l'únic poble que vam poder ballar al Passeig de Mar. Com que hi havia tant espai, ens donàvem el que marcava la distància que marcava, i vam poder ballar tot el temps. Pensa que han vingut de molts pobles del costat i s'han posat a l'esplai, s'han apuntat a l'esplai i hem anat venint. I ara tenim molta gent de fora també d'aquí, de Calella. Perquè els beneficis del ball en línia també fas exercici, no? D'alguna forma, o sigui, no sols ballar, fas exercici, socialitzes, etc etc. no? Sí, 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 va molt bé per pensar, per tots els punts, has de pensar molt, has de saber... I això dona molta llibertat i molta ganes de ballar, Sí, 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 que també afavoreix la memòria perquè has de saber els passos, no? Sí. I els que ballen, els que són... Perquè jo ho he vist alguna vegada també amb els balls que fem al mercat o inclús aquí a la Fàbrica Llobet, que els que són pro balls de saló es queixen una mica, no? Bueno... Perquè els hi ocupeu un espai que abans l'ocupaven ells, no? Bueno, Que sí? però Sí, sí, suele però passar. quan aprenen és perquè hi ha molts passos que és diferent del ball de saló al ball de línia. Però molts, quan aprenen, se posen a ballar nosaltres, vull dir. Però aquests que s'enamoren, perquè també són persones grans que a vegades per circumstàncies busquen nova parella, no? Vull dir, amb aquests els sí té que agradar més el ball de saló que no el ball en línia, no? Ya, bueno. Andrés, ¿qué dices? Ya. ¿Qué Bueno, dices? el baile salón muy bonito. Lo que pasa que necesitas pareja. Y el baile en línea no necesita pareja. Puedes ir solo, hay muchas señoras que son viudas o separadas y vienen, la mayoría, el 90% de los que vienen a bailar en línea son mujeres. Y se lo pasan muy bien. Como tú decías antes, hay gente que critica porque le molesta cuando bailan de salón, de que le ocupemos sitio, pero claro, el salón es para todos. Tenemos todos derechos. Sí, però Andrés, per exemple, quan a la nostra a la nostra joventut, no infància, no? Anaves a ballar, la forma també d'enamorar-te d'una persona era el contacte físic. En aquells temps no hi havia ball en línia, no? Hi havia la sardana, però ball en línia no n'hi havia, no? Vull dir, claro, al moment que una persona busca parella, li facilita més enamorar-se o conèixer aquesta persona ben arribats amb un ball de saló que no ball en línia, no? Normalmente sí. Bueno, el baile en línea es para los que... A nosotros también nos gusta el baile salón, hacemos las dos clases. La prueba está que hemos hecho alguna vez al escenario, hemos bailado algún cha-cha-cha, alguna bachata y algún baile más. Bueno, aficions, jo diria que la vostra afició és el ball. Sí, ara sí. L'historial laboral de vosaltres és un historial també laboral impressionant, no? Perquè dius, l'Andrés diu que va començar a treballar als 9 anys, El campo. i la Paqui cap allà als 12 o 13 anys, perquè estava en un poble que eren pagesos i que a vegades les necessitats de la pagesia abocaven a que els fills, per petits que fossin, tinguessin que ajudar, no? Però,
Com us vau conèixer un andalús de Fuente Ovejuna amb una catalana de Pinell de Braià de Tarragona? De Brai, Pinell de Brai. Pinell de Brai. De Brai, Pinell sí, de Brai, Pinell de de Brai, Tarragona. Com us vau conèixer? Bueno, és una història una mica llarga. Quants anys teníeu quan us vau Bueno, conèixer? jo tenia 22 i aquell any ja havia de fer... Bueno, estava a punt de fer 23, I tu, quants anys? Jo tenia 25. I anaves a fer 26, vale. Això no es passa. Jo me'n recordo una anècdota amb una parella, diu, ens vam conèixer que ell tenia 25 i ella 22. I ara, 60 anys després, jo en tinc 10 anys menys. No em trec. Manteniu la mateixa diferència, trec. no? Sí, Vale. sí, no. Pues sí, va ser una mica una història, perquè era un poble petit, el meu poble, i normalment en aquells anys no sortia molt. Jo no havia sortit. I, bueno, va ser... Amb 22 anys ja, Sí, ja amb eres major 22 d'edat, anys no havia sortit, no havia vist mai el mar. Mai. I, bueno, una amiga meua, per circumstàncies, va agafar una mica de depre i això, i vam dir, bueno, doncs per què no anem... Tenia un familiar a Arenys de Mar, per què no anem al vostre restaurant i estarem els mesos allí treballant. I vau anar a treballar? Sí, vam anar a treballar al restaurant d'Arenys de Mar. I, bueno, i allí doncs, vaig conèixer el meu home, vaig conèixer l'Andrés. Però també hi vas anar per una circumstància d'aquesta amiga que tenia una depressió, que per desgràcia, sí. això ha sigut molt habitual amb els pobles petits, sí, a les ciutats petites, sí. i també diria jo que moltes vegades ha sigut motiu de que perquè el que poguessin dir la gent, hi havia parelles que es casaven sense estar enamorades. Sí, Només pel que es podia dir. Sí. Va ser aquesta la raó? Sí. Esta és la raó que esta amiga meua tenia un nòvio que era una mica de posició una mica més alta. I va anar molt detrás d'ella, i ella no volia, i tal i qual. Però la qüestió és que la va aconseguir. I quan la va aconseguir, se la va deixar. I en aquells temps, quan deixava la parella, el nòvio, a la dona... Quedava marcada. Sí, quedava marcada. Bueno, i així va ser, que va agafar la depressió i me'n vam anar, i això. Però jo estava a punt de casar. Tu estaves a punt de casar? Sí. Jo feia 5 anys... No. Andrés? No. Jo feia 5 anys que estava promesa en un noi d'allà. Però quan vaig conèixer el meu home, em vaig deixar el nòvio. I el vas conèixer a Arenys? Sí. I què és el que et va agradar? Sí. Bueno, una cosa diferent del que tenia. Me tractava com si tingués un gerro, que no es trenqués, una copa d'allò tan fi, que no es trenqués, així. Jo no estava acostumbrada mai en la vida. Amb aquest tracte tan delicat, no? Tan delicat. Sí. I Andrés... I se va enamorar de mi, I per què la tractaves d'aquesta forma? Perquè ja l'amor va entrar dintre teu? Ya, porque tan pronto la vi me agradó, sobre todo sus ojos. Tenía unos ojos, ahora los tiene bonitos, pero entonces, con 22 años, me quedé clisado cuando la vi. I tu que estaves al restaurant on ell es treballava? No, yo anava de client. Anava a dinar o a sopar allí. Sí. O a tomar un café, un tallar o algo. I en aquells temps com se feia això? Bueno, pues me va enamorar. Va vindre, diu, anem al ball, era Sant Celón. Anem al ball. I jo dic, oi, jo tinc nòvio. Jo tinc nòvia. Tu també tenies nòvia en aquell moment? Sí. Dic, no, ja no pot ser, perquè no. Jo ja estava molt acostumbrada a un poble petit i no, impossible. No, i així vam quedar, que no. Però, bueno, doncs podem ser amics. Aquesta és l'estratègia que vas utilitzar, no, Andrés? Sí, podem ser amics. I bueno, i així va ser. A poc,
poc a poc, venia cada dia, un dia sortia... Cada dia venia a dinar? Sí, cada dia venia o a dinar, o a prendre cafè, o, bueno, el que sigui. Com a amic? Com a amic, sempre com a amic. I així vam tardar, no sé, potser 2 o 3 mesos. Tampoc va tardar tant, aquests temps, eh? No. Oh, va anar ràpid, eh? Sí, va anar ràpid. I bueno, i la qüestió és que així va ser que un dia vam sortir i així va ser. I escolta... I mos vam estar 2 anys, jo al meu poble, i ella a Arenys, i cartejant-nos. Però quan va arribar el moment de que ja vau prendre la decisió, en un poble petit, com ho va acceptar la família, això? Perquè la família, a vegades, també... No. No ho van acceptar? Jo vaig tindre molts problemes. Perquè ella estava més lluny. Sí, perquè sí. Bueno, després li preguntarem a ell. Sí. Jo vaig tindre molts problemes. Però, bueno, vam superar. Quan el van conèixer i el van acceptar. Primer, clar, diferent d'ara. És que era molt diferent, el que us va passar a vosaltres i prendre aquesta decisió. I sort que no estàveu casats. Imagina si que heu estat casats, ja. Home, i després ja era impossible. Que no te separe. No, era impossible. Sí. Era impossible. En aquells temps no és... I el teu nòvio? Bueno... El teu exnòvio? Bueno, això ja... No. Forma part de la vida? Forma part de... Sí. Va ser lo nostre. Però tu m'has dit a la preentrevista de que la reacció per part de... en aquells temps, no?, o pel que vau viure, que els homes tenien una reacció diferent a les dones, no? Sí. Potser no s'ho prenien tan en sèrio. No, era diferent. Quan un home... No quedava marcat? No. És curiós, eh? Deixava a la nòvia, perfecte. No, sí. Bueno, no passa res, no passa res. Quedava marcada ella? Sí. I quan deixava la nòvia al nòvio, quedava altra vegada marcada ella. Altra vegada, clar. Altra vegada marcada ella. Sempre quedava marcada ella. I tu eres conscient de prendre aquesta decisió que et passaria això? Sí. A la casa no ho volíem perquè no coneixien la meva mare. No coneixem a la família, no coneixem a ningú, no sabem qui són. I, bueno, jo vaig dir, m'és igual. Va haver petició de mà per part de la família d'ell? Sí. Una cosa curiosa. Sí. Quan va venir ja el van acceptar molt. Però abans d'això, cada vegada que m'escrivia, jo a la meva mare li llegia el principi, l'últim no, el principi de la carta. L'últim per què no? Perquè, en aquells temps, sí, te donaria un petó, t'estimo molt, tot això no li dia. O sigui que feies censura en aquell temps, ja? Sí, feia censura. Sí. I la teva història... I així me vaig fer a la meva mare. Així... Perquè era la que més s'oposava. Va acceptar, sí. El meu pare m'acceptava més perquè creia molt en mi. Estaves més vinculada al pare que a la mare, potser, no? Bueno, creia molt en mi. Saps què em passa? Creia molt en mi, molt, el meu pare. La meva mare no tant. I l'Andrés, com ho vas fer tu per deslligar-te d'un compromís? Bueno, yo tenía una novia hacía poco tiempo, no, solamente hacía 5 o 6 meses. Ella era de Sabadell. Era catalana también. Sí. ¿No? Bueno, era de descendencia andaluza también, pero llevaba muchos años en Cataluña. Y bueno, cuando la conocí a ella, pues me parece que a las 2 o 3 semanas ya la dejé. Porque yo tenía confianza en que con ella me pondría de novio, aunque lo tenía difícil porque ella tenía novio en el pueblo y tenía dudas. Però clar, com que vau quedar com amics, també vas treballar una mica el tema aquest de que no tot és irreversible, no? Que en aquest cas lluitar per això ha valgut la pena, no? 53 anys després, escolta, continueu casats i superenamorats. Una història molt maca. A més, també puc dir una cosa, de que, quan us reuniu tots, quan sou? Ara 14.
14 ja. 14, no? Sí. A més, quan veus les fotos de quan us reuniu, a part que us assembleu molt, vull dir que em refereixo, no es pot negar que sou la família, no? Vull dir, ho feu molt sovint, això, no? Sí, cada setmana. Cada setmana. Cada setmana us reuniu tota la família? Sí. Cada setmana. Cada setmana. Que macos, això, no? Sí. Jo faig paelles, els hi agrada molt. Però m'han dit també que cuina millor ell que tu. Bueno, a vegades, segons. No, yo soy más profesional, pero ella tiene más gusto y más paciencia. Y entonces la comida la hace mejor ella que yo. Porque tiene más paciencia y bueno... No m'estranya, perquè continua igual que quan te va conèixer, Si supieras cuando nos casamos, no sabía hacer ni un huevo frito, como se dice. O sigui, t'ho ha ensenyat tot ell, lo de la cuina. Sí. La primera vegada que vaig fer una truita, esta tortilla parece que haya caído de un quinto piso, Estaba la tortilla, bueno. Sí. A més, també vull dir, bueno, aparentment sou una família molt feliç, tal i que igual, però a vegades també us enfadeu, no? Sí, de vez en cuando. Mos dura poc, l'enfado mos dura. Sí, però tu m'has contat com ho feu, quin secret teniu, perquè d'alguna forma... Quan us enfadeu, què feu? Pues una a cada puesto, un al pis, un se'n va cap allà i l'altre cap aquí, així. I quan passa un temps... I callar, sí, i callar millor callar. Callar, no? Millor callar. A refredar la cosa. Sí. I qui és el que dona el primer pas? Bueno, a ver, quiero contar una historia. Tengo un recuerdo muy bueno, muchos, pero que fue la primera vez que fui a su pueblo, que fue el 8 de diciembre del 69. Y cuando llegué, pues claro, todo el pueblo, ella, 5 años de novio con un chico, además de muy conocido en el pueblo, pues claro, la gente me miraba, pues no veas. Cuando llegué al cine, yo creo que se levantó un 90% del cine para ver cómo era el Andrés. Pero ahora me quieren tanto en el pueblo y yo los quiero tanto a la gente del pueblo que estoy encantada. Por la noche fuimos a bailar y los ojos, por donde quiera que miraba, los ojos estaban mirando al Andrés y a la Paqui. Pero estoy encantado ahora con la gente del Pinell, las quiero mucho a toda la gente, a su familia. Su madre en principio no me quería y después me adoraba, y su padre y toda su familia. Bé, és que, Andrés, tal com ets, tal com ho expliques i tal que t'han d'estimar la força, l'únic que ha de ser és que t'han de conèixer. I tu quan vas anar allà, al poble? A Fuentevejuna? També tothom. Sí. Ai, tothom me dia millor del que era. Millor del que era que tien a la gent. Aviam. Y cuando fui al pueblo, ya que iba más veces, muchos ya que eran amigos míos, me decían: Andrés, te has llevado a la chica más guapa de todo el Pinell. Me lo dijo más de uno. Sí, perquè quan us vau fer nòvios vas tindre que marxar del poble? No. No, Al principi No. Mos vam conèixer a Arenys. I quan se va acabar la temporada, jo me'n vaig anar cap al meu poble. I ell se va quedar a Arenys. Mos vam cartejar. Ara s'estila el... Però abans era cartejar escriure. I tot això, no? Sí, i així va ser. Tens fama també, Paqui, de ser presumida, d'anar sempre arreglada, de que t'agrada el protagonisme, però dius, això et ve de família? O et ve de que quan eres jove potser no deixaven desenvolupar totes aquestes habilitats? Bueno, potser sí. Bueno, però jo vaig estar amb la meva mare, el meu pare, i érem impecables. La meva mare impecable. Bueno, al poble no sé si n'hi havia cap més com ella. Era perquè era modista també, potser això ajudava? No era modista, però molt polida, molt. Era una persona... Sí, tu no és el que em dies abans. Tu, quan netejaves l'escala o la cera del poble, que això era habitual, tu baixaves arreglada. Jo sí, sempre. I les meves amigues, a la millor, en aquest temps no s'estilava, se pintaven, i a la millor els durava tota la setmana la pintura. Jo no.
jo no, això no. Jo ho tenia molt, molt, molt. T'agradava anar arreglada, pintada i ben pentinada. Sí. Bueno, y a uno le gusta. Oh, sí, per supost que sí, per supost que sí. La vostra vida laboral també ha sigut molt extensa. Bueno, claro, lògicament tu els 2 primers fills els vas tindre molt sovint i això requeria moltes obligacions, no? I a l'Andreu el vas tindre una mica més tard, no? Per què aquest espai? Estàveu enfadats o alguna cosa? No, perquè va ser així, mira, jo ja tenia les nenes quasi, bueno, ja tenia una 11 anys i l'altra en tenia 9. I volies un nen. Sí, no m'importava tindre'n un altre. I així va ser. Perquè a més de la vostra família no teniu cap net? No, Tots són netes? tots són nenes, sí. Com estàs rodejat de tantes dones? Oh, yo encantado. Oh, mucho. Et mimen? Molt. Me estiman molt y yo a ella, claro, por supuesto. Sí, a més hi ha una característica a la vostra família que és la sonrisa. Vull dir, veus la foto, tots rieu igual, però d'una forma molt natural. Sí. A veure, vull dir, claro, preguntar coses a vosaltres és relativament fàcil perquè totes són altament positives, no? Però us faré una mica un test. Quin és el vostre secret? El nostre secret té... De compartir 53 anys de matrimoni d'aquesta forma, tan altament positiva. Perquè després diré una cosa que tu m'has dit abans, no? que és molt seriosa. Vull dir, com heu pogut arribar a mantindre aquest amor i aquesta convivència i aquesta compenetració 53 anys després? Jo em sembla que a mi no em sé fallar, a mi és com el primer dia, com vaig seguint com una cosa... Jo és que no podria estar sense el meu home, no hi podria estar. Jo tinc... Cada dia és una cosa que el tinc a dintre, que és per mi, és una cosa meua, una cosa que no podria estar sense ell. Per a mi no me s'ha fet llarg. Bueno, no s'ha fet llarg, és que no s'ha fet, és que no s'ha fet de cap manera. No, yo igual, yo no podría pasar sin ella. Solo que estemos 3 o 4 horas sin vernos, ya la estoy echando de menos. Sí, jo igual. Mucho. Sí. Home, això va una mica lligat amb una cosa que a vegades també dintre de l'entrevista busco a vegades les circumstàncies, per supost positives però també negatives, no? Sabeu que això té una greu conseqüència si falta un dels dos. Claro, sí. Ya. No? Sí. Esteu preparats per això? Bueno, perquè sabeu què passarà, no? Ya, claro. Sí, claro. sí. Però tu has dit una cosa abans, Jo sempre penso que jo voldria anar primer. Això m'has dit abans. Sí. Fins a aquest extrem arribaries a dir... Sí, jo me'n voldria anar primer, jo no voldria estar sola, no. I mira que tinc els fills i tinc a tothom i tothom m'estima molt, però jo sense no podria estar. És que a vegades aquesta extrema perdó, i tu, Andrés? Què penses tu de que si faltés la Paqui? Pienso igual que ella. No me gustaría quedarme solo. Prefiero irme yo primero. Però el suport dels fills a vegades fa que persones que s'han trobat soles de la nit al dia ho superin, no? Perquè val la pena seguir lluitant, no? Sí, suposo que tothom ho supera. Vull dir, és una cosa normal, és una cosa que no és fora de dintre, i suposo que ho superaríem. Però ara vist així, pensant en això... Si puedes triar, jo només sí. Si pogués jo elegir, triar, jo triaria primer. Jo ho he viscut també, a vegades amb massa freqüència, quan estàs allí a l'esplai, no? Persones enamorades, que portaven 40, 50, 60 anys, quan un queda viudo, li costa recuperar-se, però, home, aparentment veig que es van recuperar, no? El que passa que amb la intimitat de la casa no sé què passarà, no? Però, dius, a vegades som més forts dels que pensem, Sí, és normal que a principi és això, però després una persona se va superant perquè la vida és així. La vida és així, el que et toca passar ho has de superar, perquè la persona, tothom no sabem estar a l'extrem
hasta que mos trobem amb coses d'aquestes. És que també pensant d'aquestes reunions familiars cada setmana, perquè això segurament ho escoltaran els vostres fills, no?, i nets, no? Vull dir, aquesta concentració, aquesta convivència setmanal de la família és preciosa i bonica. Creieu vosaltres que el dia que falteu es mantindrà això? Perquè hi ha moltes famílies que es trenquen quan els pares deixen de ser el punt No crec. central, no? No crec. Els teniu educats perquè... No crec. Ells s'estimen moltíssim. I estan muy unidos. Sense dir-los i nosaltres, sense... Ells ja, entre ells, ja s'estimen, ja se... No. Sí, estan molt units. Sí. Los tres, y con sus parejas también. Sí, i les parejas, sí. Gràcies a Déu hem tingut molta sort, perquè tenim les parelles igual, mos estimen molt, estan molt per ells, gràcies a Déu, molt bé. A mi m'heu dit també vosaltres que a vegades parleu de certes coses perquè, com som grans, sabem les conseqüències de ser grans, no? Vull dir, davant d'una incapacitat, davant de certs problemes físics o mentals, estaríeu disposats a anar a una residència i m'heu dit per no molestar els fills? Sí, per no molestar els fills, sí. El que ells decideixen. Sí. Yo lo que digan mis hijos. Si algún día lo necesito, lo que digan ellos, yo haré. Sí. La decisió que prenguin ells, vosaltres l'acceptareu. El que passa que és poc probable que ells acceptin que potser vosaltres aneu a una residència, lògicament, no? Tal com està la situació, passa que la situació laboral a vegades obliga, no? Jo vaig viure un exemple en una residència, perquè a vegades anàvem a actuar, com al Plivac, a les residències, i va haver un cas, una residència de Calella, amb aquella estava en una situació d'extrema necessitat d'ajuda, no? I al costat hi havia la seva dona. I per distreure-la vaig treure la seva dona a ballar. I li vaig dir, què tal, com portes això? Diu, home, dintre de les circumstàncies bé. Dic, mira, fins a quin punt m'he entregat al meu marit que amb aquesta residència, amb ell, jo pic amb ell. O sigui, va arribar a la situació extrema de que dius, jo prefereixo viure amb ell aquí a la residència, mentre visqui, a que no que la vinga a veure cada dia. Sí, hi ha moltes parelles que han fet això, Això és amor. Sí, jo conec una... Sí? Sí, els pares d'una amiga meva, sí. Han anat els dos a la residència. Sí. I un estava pitjor que l'altre, potser. Sí. Bueno, un ja no està, però vull dir que han estat almenys 2 anys, potser. Hasta quan ella... Sí. Bueno, ara hi ha altres alternatives, no? S'ha parlat molt també dels pisos tutelats, no? Sí. Amb el que estàs en un pis, l'únic que tot el servei el tens a la teva disposició al mateix edifici. Bueno, no pensem en aquestes coses, però també és bo que un estigui preparat per tot. Sí. A vegades pensem que som immortals, i no és així, No. Bueno, a veure què tenia preparat aquí. O sigui que, encara que sou 3 generacions que viviu pràcticament junts, no a la mateixa casa, però tal, conviviu periòdicament. Us enteneu, les 3 generacions? Sí, molt. Jo sempre baixo, em poso a la part, diguéssim, de cada un. De la meva filla, de la meva neta, em poso sempre baix. Notes que pensen diferent? Notes que les generacions són tan... No, però jo veig que és un adelanto, sí. Jo veig que sí. O sigui que us heu adaptat perfectament a les circumstàncies que hi ha allà, no? Mos vam adaptar ja als fills, completament. Han fet un canvi tremendo de com mos van educar nosaltres a com hem educat els fills. I ara, els nets, jo veig que els meus fills eduquen de diferent manera, però molt bé. Però veig que molt bé, que és un adelanto. A més, els 3 fills els teniu molt ben posicionats perquè estan molt ben formats, no? Sí, gràcies a Déu. Lògicament, la formació o té que ser a través de l'esforç dels pares o a través de les beques, que no tothom tenia accés a les beques, no? No hem tingut mai ni una beca. Cap ajuda. Mai cap ajuda. Mai. Ni res. Tot ho hem fet
A base d'esforç. Sí, d'esforços, Bueno, sí. l'esforç es demostra perquè heu tingut des d'una fàbrica d'hostaleria, amb el que productes, accessoris pels hotels, que en aquest cas era l'Andrés qui ho portava perquè tu estaves més dedicada al treball de la casa, sí, no? sí. Però després heu tingut tenda de souvenirs, que vau ja compartir Sí, els dos, sí. vau tindre un estand de jocs pels nens, també a Sí, l'estiu. sí. A més, també, vull dir, a l'hivern treballàveu una cosa i a l'estiu aprofitàveu Sí, i sí, canviàveu sí. de negoci Sí, durant sí, sí, temporalment, sí, no? sí, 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 sí. I després també l'Andrés ha sigut cuiner. És cuiner, professional. és cuiner professional, vull dir, sí. el restaurant El Pòsit, que ara no sé com està el Pòsit, vull dir, 13 años estuve trabajando. va ser molt famós el quan, Pòsit. Iba- el fome, iba sábado y domingo, Quan sí. venien gent del govern i a els anys 15. Hombre, estuve trabajando desde el 66 hasta el 79. Esos 13 años. Que el Pósito entonces era muy famoso. Era molt famós, sí, sí, sí. O sigui que a base de que et poliria empleo, perquè vacances, mentre treballàveu no m'ho pogué Ya, fer, no? no, en Navidad cogíamos siempre 15 o En 15 Nadal, sí. Navidad Perquè cogemos. nosaltres al poble tenim una casa. Però anàveu de vacances al poble. Sí, anàvem de vacances anàveu al a fer poble. creuers i- No. Anàvem amb la família, a veure la família, a veure els meus pares, amb les nenes, i bueno, i estàvem allí perquè tenim la casa, tenim camps encara, sí, tot el... I gràcies a aquest esforç els vostres fills tenen una bona posició i ara estan totalment i econòmicament independents. Sí, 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 Todos sí, tienen sí. sus casas, Sí. ¿eh? Todos los tres tienen sus casas propias, los tres hijos. Molt bé, molt bé. O sigui que heu fet una bona previsió de lo que és el futur. Sí. Us arrepentiu d'alguna cosa? No, Tu, Paqui? no. No. Des I de tu, que Andrés? he Tampoc. conegut a l'Andrés, jo... No, sí, tampoco. No. O sigui, el conèixer l'Andrés i l'Andrés conèixer la Paqui ha tapat qualsevol necessitat de Sí. dir m'arrepenteixo d'això o d'allò o de l'altre. No? No. Muy bien. Bueno, Andrés, ¿eres feliz? Mucho. Con la familia que tengo, con mi señora y con lo que hago diariamente aquí en Calella. O sigui, a pesar de tot el que has patit també, perquè lògicament no tot ha sortit bé per aquesta vida, He trabajado mucho, pero como lo he hecho a gusto, pues et consideres una persona feliç. sí, mucho. I tu, Paqui? Jo també, molt. És curiós Molt, també, i ho molt, repeteixo cada vegada que faig un programa, no? Vosaltres teniu més que motius per ser feliços, no? Però hi ha hagut gent que les ha passat canutes, tal i que igual, i arriben a la nostra edat i diuen que són feliços. O sigui, hi ha com una reconversió. Sí. Bueno, no, jo perquè jo no dic una cosa per dir, és la veritat. No, per això m'agrada, dona satisfacció, perquè diu, si el 99% de la gent gran diu que és feliç, home, no és tan dolent ser gran tampoc. No, bueno, t'adaptes a tot. Teniu projectes a 5 anys? Bueno, que seguirem ballant, que seguirem fent amb la família, tot el que estem fent, doncs penso que anirà endavant, que farem el mateix. Sí, preferiu viure el dia a dia, no? Sí. Sense altres complicacions. No, sense... Sí, és veritat. Me gustaría que mis nietas fueran igual que mis hijos y mis yernos y mi nuera, que todos tuvieran carrera. Ya tenemos dos en la universidad, una está en Girona y la otra en Barcelona, las dos grandes, Sí. ya están en la universidad. Sí. Y me gustaría que todas las 6 siguieran el mismo camino. I teniu una que té una bona projecció atlètica, no? Vull dir que Sí, a nivell sí. esportiu és campiona de Catalunya. És campiona de Catalunya. La Martina, sí. La Martina, sí. De atletismo. Sí. Vull dir, no en teniu cap de rebel, no? No. No. No hi ha cap que diguis, bueno, No. se'ns va una mica l'ovella negra que es diu, no? No. Molt bé. No. Pues bueno. Tots pressupost. estudien, trauen molt, les altres trauen tothom molt bones notes, són molt estudioses, molt treballadores i estan molt bé a casa amb els seus pares i amb nosaltres. I teniu uns motius per celebrar pues, tot el que sigui celebrar. Sí. Molt bé. Andrés, tens por a la mort? No. Per què ho dius amb aquesta seguretat? No hi penses?
No, porque es normal, nos va a suceder a todos. Lo que no me gustaría es sufrir, pero miedo a la muerte no la No tengo. entens, no? Perquè quan... Aquí també hi ha una frontera, no? Els que superar els 80 anys, no? Fins als 80, doncs dius, encara et consideres una mica pues, dintre de lo que és jove, no? Dintre d'aquesta tercera edat, però sembla que als 80 entres a la quarta edat, no? Ya estamos en Vas 80. notar aquest canvi? Bueno, sobre todo en las piernas, que me falla la rodilla. Bueno, pero eso ha sido por un accidente. Però anímicament no. No, anímicamente no. És igual 79 que 82. Sí, igual. I tu, Paqui? Bueno, tu no els tens encara els 80, coi, tampoc. Bueno, però tens por a la mort? 70. A la mort, si tinc por, veig que és una cosa natural. Sí, no tinc por. No, vull dir que ho trobo... Veig que ha d'arribar i ja està, però no. Aquí, Andrés, si tens preocupació per el pàrquing, pots fer una cosa. Com que ja queda poc pel programa, si vols bé, jo continuo amb la Paqui. Ah, vale. Et sembla bé? Vale. I els televidents i els radioients ho comprendran, perquè aquí avui dia no es perdona i les multes són molt elevades. Vale, doncs vull dir, t'excuso, i es queda la Paqui que contestarà per tu també. Ara ens n'aprofitarem. Cariño. Veus, això és veritat, ara perquè estareu uns ratets sols, no? Sí. Bueno, i a més que confia en tu de que no, que contestaràs bé. Gracias, Gràcies, Ven fuera. Ojo, no te caigas, Sí, que allí me escaló. Vull dir, sí, vigila. Sigui, d'alguna forma et preocupa més quedar tu Sí. viva de la parella que no la mort. Sí. Jo em preocupa molt quedar-me jo sola. Sí, me preocupa molt. Sí, això sí. No sé si sabria estar, no sé. Bueno, els casos similars que en aquest cas serà parlat sí que n'han sortit, espera, que no sé si... Sí. No ho sé, ho han anat superant, vull dir, Sí, no se supera totalment, però... No, però és normal que se supera, perquè la persona és així, és forta, fins quan veu les coses que estan molt malament, després una persona es va superant, puja d'això. És que a vegades també nosaltres ens hem d'acostumar a preparar el que pugui passar, no? Perquè a vegades també viure amb la confiança de que, bueno, quan hi hagi un problema d'aquest tipus ja s'arreglarà, no? Vull dir, ens hem de preparar també per arribar amb la família i amb tot, no? Han passat una cosa molt forta, van passar fa 15 anys, i, bueno, del meu fill, que va tindre càncer, em pensava que no podria superar, que no, El diagnòstic era molt fumut, no? Sí, però gràcies a Déu tot ha anat molt bé, té 2 nenes, tot ha anat perfecte, està curat, ja li han donat l'alta, està curat. Però en aquells moments, què és el que et va ajudar, a part del reforç familiar? Sí, però clar, tu dius que interiorment... Jo pensava en no jo donar-li cap la sensació de que estava enfonsada jo, al meu fill. Li donava forces jo, feia... Ell sabia, no?, la gravetat de la seva situació. Sí, antes que jo sabia. Molt intel·ligent, el meu fill. I jo... Es va apoyar molt amb tu, el teu fill, també? Ell era molt fort, és molt fort, molt. Jo no volia que em sentigués ningú plorant ni res, jo passava des de Calella fins a Barcelona plorant, i després me posava les ulleres i dia, mira, estic constipada o així. I què és, en aquests moments tan fumuts, què pregunta un fill a la mare? Què és el que el fill li preocupa? És que jo et dic que és tan fort el meu fill, i sempre ell no ha necessitat a ningú mai. No ha necessitat a nosaltres. Ell ja s'ho ha manegat tot. Ell s'ho ha fet tot. Ha anat a la universitat, s'ha buscat la feina, s'ha buscat tot, s'ha fet tot, sense mai dir-nos. No, quan tenia
qualsevol cosa que tingués a la universitat, nosaltres mai m'ho enteràvem. Si tenia una cosa que havia Però de... en aquests moments tan dramàtics, ell estava preparat per tot? T'ho demostrava o tenia fe? Ell era molt fort. Ell és molt fort. I no, vull dir, no demostrava. No demostrava tampoc el que... No. Sempre amunt. En una... Sí. Bueno, això el va ajudar també a que... Sí, també el va ajudar molt. Perquè va tindre... Ho vau celebrar, no?, quan el diagnòstic ja va ser totalment positiu, no? Sí, el diagnòstic, sí. Bueno, va estar 10 anys, 10 anys? 10 anys. Amb tractament? No, res de tractament. No m'han donat ni una pastilla després de fer-li tot el que l'havien de fer. Ni una. L'únic que cada any havien de fer la revisió tota, el que es fa, diguéssim. Però res més. I tot sortia bé. I als 10 anys ja li van donar l'alta. Aquesta experiència t'ha creat una sèrie d'angoixa de que no No, torni a passar amb angoixa algun o alguna cosa, no? Angoixa no, però un cert fortament, una cosa forta a mi. Forta, perquè he pensat, si tu estàs forta, si tu això ho superes, el meu fill no es donarà compte, tot això sí que ho he pensat, això sí. Creus en Déu? Bueno, crec molt en mi, en fer les coses bé, en tindre la consciència molt neta, en tindre a tot, això és el que crec molt. I això et dona forces espirituals, no? Sí. Això, jo sempre no tindré cap pensament, cap cosa que jo no pugui dormir, que he fet una cosa, sempre una cosa bé, tot bé. Jo intento fer-ho tot bé. I necessito que els altres m'estimen, això sí que ho necessito. Això sí. O sigui, necessites sentir-te estimada, eh? Sí, necessito molt que sentir-me estimada, molt. Perquè, o sigui, a vegades el sentir-te estimada és relativament fàcil sentir-te estimada pels familiars, però a vegades pels amics és més complicat, no? Sí, però també necessito. I aquests egos que hi ha? Sí. Com se combaten aquests egos? També. L'únic que jo tinc una manera de ser que ràpidament ho capto, les coses. Si un t'aprecia, si no t'aprecia... Sí? Sí, me rebota una persona, sí. Jo la miro als ulls, i aquella persona que em rebota, jo penso que no em va bé. Curiós. Sí, però això ho he tingut tota la vida. Sí. Què és el que no suportes de la gent? Que sigui falsa. Que sigui falsa? Atansa't al micro. Sí. Vale. Sí. Que sigui falsa. Hi ha molta falsetat en aquesta vida, Paqui? Bueno. No vos diu, tampoc. No. Bueno. Perquè els que a vegades teniu molts amics que sou admirats, que feu moltes coses, a vegades també hi ha l'enveja, no? Ser feliç? Jo crec que, enveja tampoc. Pot ser una mica de dir, que s'ho ha cregut o no s'ho ha cregut, per això és normal. I què és el que admires de la gent? De la gent admiro molta... De la gent jo admiro que no sigui ordinària, que sigui molt
molt ella, però no... Natural, no? Natural. Sí. L'edat et canvia, Paqui? Tu, Sí, a vegades, sí. analitzant-te, tu dius, jo era igual quan tenia 30 o 40 anys, ara que en tinc 70 i pico. Sí que canvia. Per bé o per malament? Jo, per mi, m'ha canviat per bé. Per bé. A mi, jo em sento millor. Que a vegades la gent, quan et veu a distàncies curtes, a mi m'ha passat això, no? A distàncies curtes dius, hòstia, jo no tenia el concepte Sí, d'aquesta m'ho ha dit persona. molta gent. Això m'ho ha dit molta distàncies gent. curtes dic, coi, tens valors que aparentment, a primera vista, no te'ls detecto. Pot ser, això, pot ser. Sí. Pot ser això, eh? M'ha passat, Ha passat, no? sí. Perquè a vegades la gent veu una mica el que és el físic, l'apariència, el comportament, sí. A quan dius aquesta persona parla seriosament amb ells, perquè a més et dic una cosa, Paqui, vull dir, si tu has aconseguit la unificació d'una família tan numerosa, la felicitat amb el teu marit, la felicitat amb els teus fills, és perquè tens valors. Sí, Això no surt de la nada, no? I no ho sabia jo. No, jo em pensava, no. Bueno, no. No, ara que et conec més amb aquesta entrevista Sí. que ens escoltarà molta gent, de moment encara no perquè no és en directe, però que ens escoltarà molta gent, vull dir, home, no és que hagi canviat molt el concepte que jo tenia positiu de cara a tu, però ets diferent. Ah, veus? Per bé, per bé. Bueno, ets gràcies. diferent en quant Gràcies. a les teves respostes, al teu comportament, a la teva forma de pensar, als teus sentiments. Sí. Vull dir que a mi m'ha impactat molt el que has dit abans, no? Preferiria jo anar-me'n abans que el meu marit, no? Això és Sí, és la veritat. una demostració És la veritat, d'amor que eh? és profunda. I per suposa abans que els fills i els nets, no? Perquè això sí que ja és algo, ja és un dolor que deu ser insoportable. Ui, sí. Bueno, jo crec que ha sigut una entrevista, mos queden ja pràcticament un minut o dos, no? Vale. Vols dir alguna cosa? A tothom qui t'escoltarà, als teus fills sí. que revisaran, que repassaran això. Bueno, que jo estic molt orgullosa d'ells, sí. Me sento molt orgullosa dels meus fills. I no m'ho podia pensar jo que els pugés així, d'esta manera. Jo he fet el millor que he pogut ser, el millor. Ho has fet molt bé. No sé, ho he fet el millor, i així. I què més? I que estic molt orgullosa de tota la família que tinc, de tots els amics que tinc, i del puesto que estic de l'esplai. Estic molt contenta. Tenim molts bons amics, tenim molta gent molt maca, i ja està, i molt bé. O sigui que poc tens que desitjar, ja, no? El que desitges és que tot continuï així. Sí, que tot continuï així. Al màxim de temps possible, no? Sí. Bueno, per mi també, vull dir, hem estat pràcticament una hora, el que passa que el temps passa volant, no? Quan un conta una mica la seva vida, i això que ara ja anem resumint bastant pues, el que és la vida d'una persona, no? Perquè abans, parlant persones de 70 o 80 anys, és que no arribava ni a la primera comunió. Vull dir que tothom tenia tantes coses que explicar i que contar, tal i igual, no? Però l'experiència pròpia de la vida, i per aquí han passat gent pues, que no ha tingut la sort a nivell de parella, per circumstàncies, i també he volgut que passés una persona, una parella, amb el que des del primer moment heu tingut sort. Vau ser això que estàveu lligats amb altres persones, però vau tindre la valentia en aquell temps de desfer aquest lligam, que probablement no hagués sigut el lligam ni molt menys amb la felicitat d'ara, i vau, d'alguna forma, unir-vos amb dues persones que encara que éreu de diferent forma de pensar, de diferent idioma, de diferent lloc geogràfic, heu aconseguit una unió extraordinària, no? Sí. I tindre tants fills i tants nets de la nada, o sigui que vau començar des de zero i mira el que heu tingut. Sí, mira, mos vam casar, sí. Vol dir també que de Calella esteu molt bé, esteu contents. Sí, molt perfecte, molt bé. Us heu integrat totalment després de 40 i pico d'anys aquí visquent. És com si haguéssiu viscut tota la vida. I que no recorda el poble, que és per anar de vacances del poble. Sí, bueno, jo quan vaig al meu poble, jo quan veig la creu, bueno, diem a la creu, a l'entrada, doncs ja me se posa una mica de pell de gallina. Allò que sempre, això és normal. Paqui, gràcies.
gràcies a l'Andrés, que estava preocupat Sí, també pel sí. tema de l'aparcament, perquè aquí Sí. són sagrats, Sí. i bueno, i què més que us dedico una cançó que és un ball en línia. Ah, molt bé. Endavant. Moltes gràcies.